Bon dia, des de Zúrich. Ens hem llevat, bastant, perquè ahir vam sortir de festa. Aclarem que no va ser la millor festa de la vida. Ens estem preparant per marxar cap a Basilea, que és on agafem el vol. Però primer Hem de tirar això. s'ha de netejar. Aquests dos han de fer el check-in de l'avió, que ja no sé quins problemes hi ha, i aquest tio, pues res. I això, i per tirar la basura, com que n'hi ha molta i no tenim bosses, les agafarem, les tirarem per la finestra i allà està la basura, i ja està. Bon dia. Et tiro tot, L'intento de colar. Què passa? És que vola, tio. Això fa pinta de ser divertit. Vaig, això volarà. Arnau Guitana. Ja hem arribat, estem a punt de sortir, però mireu Basilea primer. Oh! Tenia fet tornar Mira, a l'Euro femenina. Què? A l'Ocerra també hi havia un d'aquests. molt guapo la personalització. Com? No pilles peres a l'olmo. Que el Patxo és un frit expert. Girassols... Porros, Patates, allà. Patates el més bo, cartòfels. cogombre... Vale, i tu creus que pots tocar tot això? Ja. Clar, és una escultura. Per això, No veus com està S'ha de tocar aquesta pera, que dona mala sort. del temps. No veieu aquesta tocada? Sí. Això és perquè si la toques, després toques unes peres. Serà un pal, tot. I believe I can fly. Sí, ho he gravat. Ho he gravat. Avui tirem la casa per la finestra ja, últim tornat dia, completament bojos. últim àpat complet aquí a Suïssa. McDonald's. Toca McDonald's. Hem tornat bojos. Ens hem tornat bojos. A veure, s'ha de dir que ens hem gastat més de 20 pavos cada un per dinar. L'hamburguesa normal, Sí. 2,80 xilines, 3 euros. L'hamburguesa Ja. Per això.
pillat després de dinar un tram random, no sabíem on anàvem, hem baixat aquí, que hi havia aquesta torre, la típica de mirar-la fer... i marxar. Ara estem, jo què sé, a una aquí que hi ha, jo què sé, jaspeta... Hola, al igual es poden llogar pilotes. Hola, igual, això està guapo, eh? Enjoy the material provided free of chairs. Però... Gratis. És gratis. La polla és gratis, això. Però quina locura, eh? O sigui, a la plaça hi ha això, que et descarregues una aplicació i Això és una locura. És que no ho diré, perquè és que tothom sap què és. Tothom ho sap. Per què no ho fan? Per què pots fer-ho aquí i no pots fer-ho a altres llocs? Vale. Hi ha un patró. Pues això, a veure si podem agafar una pilota. Vale, no hem pogut agafar una pilota d'aquelles, masses tràmits, perquè el bitllet ha ficat números suïs i no sé què coses. Són racistes. Per això va també aquest país. I uns classistes. Ja ens hem rendit perquè ens fa pal estar aquí mitja hora i tampoc tenim tant temps. Ens anem al... Tun tururun, tun tururu, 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 tut tururu, tut. Tut, tut, tururu, tut. Hòstia, puta. Ten, ton, ton, ten. Solo los reals entenderán. Quina puta... Gent s'enduria a casa. Però quina locura és aquesta? És veritat, el Luffy ho té. Literalment, això són cendrers que tu pilles per la cara, tu pinxes aquí i fumes el cigarrillo que vulguis. Això ja no entenc com la gent no roba aquestes coses. Pifarrer, no seguis que no t'aixeques. Pixo aquí al mig. Xavales, hem desistit. Estem en el nostre prime. La vida que ens mereixem. Ens hem estirat aquí i ja d'aquí ja no ens aixequem, jo crec. Ara hi ha wifi... Wifi què serà? Aquí gent jugant al frisbee, petxugues aquí. Com em arribin. Allà unes villes catalanes rares. A l'Spikeball, hòstia, ara em cremo, m'estic cremant. Sí, crema. Oh, i això, el Prime. Què anda? Boníssimes, també. Bueno, a veure, tu tampoc et deus ser gaire més bo, Pifarrer. Mira, sola. A tu si et donessin els controls d'un avió caient... Clar que sí, sola. Clar que sí. La terra. El TikTok està allà, mira. Què TikTok? Aquest subnormal olorant coses del terra. Què és això? Mal moment per dir-li una broma. Para. Porta sarna, això. Un boli, això. Sí, collons, a mi. Saps que no fas servir un boli, tu? Jo no. Ja no deus ni en recordar-te com s'escrivia. Sí. Bueno, va, canvi de clip. Adeu. No, adeu tampoc. Ah, no, doncs hola. No, hola tampoc. D'aquest país, d'aquesta ciutat, És que ara s'acaba i hi ha dos països. exacte. És com una colilla, queda com una cua, on és Basilea i a cada banda, no? Té un país, França i Alemanya. Sí. O sigui que estem a 12 minuts caminant de França i 30 d'Alemanya. Ole, molt bé, pifadates. Després de consultar fonts externes, he pogut observar que el vol ens realitzarem des de l'aeroport Basilea, Friburg i França. Des de França. Per tant, trepitjarem sol francès.
No, ara ja no. Bro, què dius, en sèrio? 50 i un cerín, que és tot marca bona. Vale, i és gratis. I a la Lidi li aga. A on? Aquí. Hi ha crema gratis a Suècia, bro. Suècia, sobretot Suècia. Ai, a Suïssa. Que asco. Ni se t'ocorreixi. Crema gratis. Després d'estar mitja hora, una hora al sol, ens hem donat compte que donen crema gratis, que em sembla una barbaritat, quan ens n'hem ficat una mica. No, és una locura. És una locura, això. I res, després de jugar, d'aquells 3 dormir, jo i el Patxo donar volta, jugar a la pilota, a tennis, Fer el pi. a fer passes, fer el pi tot, morint de calor, anem a fer una última volteta pel passeig del riu aquest, el riu Rin, i cap a l'aeroport ja. Dale, pifes. Que amb aquesta càmera se't veu més fort. Que porto ja un minut de vídeo. Un minut de vídeo? Sí. Un minut cagat aquí dalt portes. Sóc jo ja em desmonto, Hi ha un super petit, unes galetes, que tampoc saben tan cares. Jo tinc galetes de xocolata. Sí. Com de príncipe. Pues som-hi. Anem ja a buscar el bus per anar cap a l'aeroport. Així que s'acaba el viatge, xavales. Que a Basilea també es feien. S'acaba el viatge i s'acaba el vlog i s'acaba la sèrie i s'acaba tot. Estàs trist, Pifa? No, Ah, vale. perquè les coses, perquè siguin boniques, han de ser efímeres. Han de cau. Jo l'he vist 2 cops, madre. Plot twist. Què acaba de passar, Quintana? Leo vosotros. Ens estàvem despedint ja del vlog i ens acaba d'arribar aquest missatge. Es más Lamentamos informarle que su vuelo de EasyJet ha sido cancelado. Vale. No sabem si és real, és fake. No sabem si és real, és fake o què és, però... Una cara de payaso que vamos, històrica. Ja estàvem comprant galetes, tio. Què era? Jo agafaria jo gratis. Per què és gratis? Una cosa que fica allà gratis. Ho tapa el senyor aquest, però posa gratis. No sé. Xavales, ens han donat això gratis a la botiga aquesta. Vaya liada, tío, puto EasyJet. Bueno, Torna els diners, ho fiquen a algú. Sí, però clar. pensa que et pots quedar aquí 2 dies, Si no trobes... Et van reubicar així. No tenim res a fer davant, no? Anem a l'Eukerbank. Mira que tinc wifi. Tornem a reservar el booking. Merda, clar, però ja no tenim Travel Pass. Hola, vaya liada, bro. Avui és fins les 6, fins les 6. Avui fins les 12. Hem d'aprofitar fins les 6. Hòstia, vaya liada. Clar, se'ns acaba el Travel Pass. Ho ficava allà. Però a veure, que si ens anulen el vol ens han de donar coses. Clar. No, hotel, no ho tinc clar, Ens han de donar menjar a hotel, poder és un timo i tot segueix com... Eh? Jo dic que no estimo. Tu creus que no? No estimo. Clar que no, Patxo. Jo dic que sí. Però bueno, si voleu saber què passa, seguiu A veient vots el vídeo. per vol cancel·lat. Potser hi ha més capítols dels que pensava. Exacte. Únic vots? Sí. Si no hi ha vol, potser ens ubiquen en un hotel de locos, Sí, Imagina't, l'altre. Home, venim d'on venim. Si voleu saber com segueix aquesta història, seguiu-nos Com a... a l'Instagram i no deixeu de veure el vídeo. Estem aquí, Estem mirant si el vol 100% s'ha anul·lat o no. El Patxo ho està buscant. Programat sense cancel·lacions. El xat sí que no s'ha cancel·lat. El xat. El xat sí que no. El xat GPT diu que no està cancel·lat. Bueno, Veurem. Ara que Ara hem de volia fer veure. d'aquí, haurem de veure.
Per això no marxeu d'aquest vídeo. Almenys tenim sopar gratis. Els estem deixant enganxats, Sí, sí. Retenció d'audiència, retenció d'audiència. Estic cagant. Sí, venim de Si Suïssa. tornem amb tren. Hola, vaya putada, No. Jo prefereixo... Prefereixo quedar-me una nit aquí, jo hotel. també. Prefereixo estar un dia més d'aventura, de... Vés a saber què ens passa. que és d'aquí 3 dies. Da igual, pues 3 dies, tu, què has de fer? No, jo Eres guapo, bueno, cuchi. On és? És l'únic. Anul·lé. Barcelona, Anem a Màlaga. Ai, tu sí, Sèria. cancel·let. Barcelona, cancel·let. Ens quedem un dia més. Vinga, xavales. Mentre m'ho paguin a mi. Sí, ens hem trobat més catalans que anaven a picar el mateix vol i estem aquí tots veient què fem. Que graciós. Vaig a trucar als meus pares jo ara també. Jo que s'ha cancel·lat. Ai, pues el vlog s'allarga, xavales, vaya pronto. Jo flipo. Dia 7. Dia 7. Pues res. Quina putada, tu. Sí. Zúrich a Barcelona amb un mes d'hora demà a les 12 del migdia. Ah. No està tan mal. Bueno, us explico. Ens han cancel·lat el vol. Estem aquí a la companyia i ens han donat les opcions. Tenim dues opcions. Llet a Alicante a les 8:35. De Zúrich a Barcelona. Ens hem de buscar un altre vol. de la nit. Ens podem buscar un altre vol al nostre rotllo per 250 euros que ens donen perquè està a menys de 1.500 quilòmetres o crec que ens donen hotels i tot això, però és un pal gestionar-ho perquè crec que et donen uns tiquets i està fet ja expressament perquè no ho vulguis fer. Llavors, no sé, estem decidint aquí què fem, estem mirant si anar a altres aeroports, a pillar altres vols, però és que estan tots molt cars i és que no podem. I estem pensant de tornar en bus o anar a un altre aeroport i pillar un vol a, jo què sé, a Màlaga i tornar des de Màlaga o coses així. Però no ho sé, és un pal, la veritat. A veure què fem. Vales, i hem trobat solució. Ens ha costat que flipes. Però al final el que hem fet ha sigut hem buscat mil coses i el que ens surt més a compte a nosaltres, perquè hi ha moltes famílies que no els surt a compte, perquè està fatal, el que ens surt més a compte és aprofitar el Swiss Travel Pass. Ens en tornem a Ginebra, que és on vam venir. O sigui, tot el que hem fet en 6 dies ho fem ara en 5 hores o 6 de tren. Ens en tornem a Ginebra. Demà al matí hi ha un vol de Ginebra a Barcelona, però o sigui, és de 17 hores perquè fa escala a Berlín. Llavors el que farem és pillar el vol demà al matí a les 9 del matí, anem a Berlín a les 11 del matí, tenim de 11 a 3 a Berlín, que aprofitarem per visitar Berlín, i després a les 3 de Berlín a Barcelona. I què passa? Que com que no hem reclamat diners i hem canviat el vol, avui tenim hotel gratis, ens hem demanat un hotel al costat de l'aeroport de Ginebra, una habitació per cada un i en teoria el sopar també ens entra, que això ho paguem nosaltres ara i en teoria amb el tiquet ens hauríem de tornar a pagar. I això, ara estem aquí esperant el Desto, que tenim 5 hores de trens o a 5 i pico, on són, o sigui, tren de 5 minuts, canvi de via, tens 5 minuts per canvi de via, no sé què, vull dir que serà molt intens, a veure si arribem a tot i res, aprofitem el Swiss Travel Pass fins al final. Pifarrer! Tela. Tela, Com estem, nois? Hem patit, però al final hem agafat una alternativa bastant potent. Sí, crec que tenim... Patxo, com estàs, tu? Jo estic bastant... Ara, o sigui, abans m'ha vingut una bajona que flipes. Sí. M'ha vingut un... Les cares, Ara estic abans les cares. bastant content perquè crec que pot ser un repte. Sí. És un repte que flipes. És una aventura. Sí, sí. És una aventura que flipes. I a més, anem a visitar Berlín, que no hi he estat mai, però... Jo sí, tio. A mi m'ha sabut greu per les ties aquelles. Sí, però... Ah, sí, perquè nosaltres... Hem fet amics pel camí. Sí, hi havia un altre grup així de joves catalans que estaven igual que nosaltres i clar, primer... No, o sigui, anàvem parlant de què fèiem, no sé què, però quan hem vist aquest vol els hi hem mig explicat, però ens ho hem agafat nosaltres primer i ara quan ho teníem ja els hi hem explicat, els hi estàvem ajudant i se'ls hi han acabat els vols. O sigui que ells hauran de fer una altra cosa perquè ja no queden vols per fer el Ginebra-Barcelona.
Mare meva, quin intens, no sé com acabarà això, però... A un Ibiza... De moment es confirma vlog dia 7. Se vienen cositas. Dos dia 7 i 6 som els mateixos calçotets. Vinga, pifarrer, transició. Sortirà molt a cop. Primer bus. Estem anant cap a... No sé com és. Bagnov. 15 busos. Bagnov SBB. Ara hem de fer aquest bus, un tren fins a Often, que vam estar aquest any a bueno, un altre tren, després un altre tren, i no sé si són 2 o 3, no sé si és un altre. Primer bus. Amortitzant a fons. Quina hora és? I fins a l'últim moment. Són les 19:55. 19:55. Que avui tornem a Ginebra i estem a Basilea. 4 hores de viatge. Sí. Una habitació cada un. Cada un? Sí. Fa un moment estàvem allà i ara estem aquí, anant cap a Ginebra. No falla, Vale. Tenim 5 minuts per comprar-nos el sopar, que ens marxa el tren, i si perdem aquest és l'últim. Correu! Vale, ho tenim. No sé, he comprat el primer que he agafat, aquest també. Tenim, el Ivan està allà i el Patxugues no sé on és. Hem arribat al primer tren, ja tenim tot el menjar i anem cap a Olten. Vale, a sopar. Aquests dos tontos han comprat frankfurts de pollastre i no se'ls poden menjar. I no se'ls poden menjar perquè s'han de fer. I ara tenim un altre tren que tenim 7 minuts, entre trens i aniran corrents a comprar... Dos i... Exacte. Bufones o leyendas, Vinga, prepareu-vos per la carrera, xavales. Al final, bufones. No, aneu al restaurant. Han corregut per tota l'estació. Enfermeria. Han corregut per tota l'estació i res. No han trobat el cub a comer pan. Pan con pan. Mira, Pifarrer està ratllat, no vol ni mirar la càmera. Vale, doncs... Ja estem al segon tren. Aquí tenim 1 hora i 40 i aprofitem per sopar el que hem comprat així i per de ràpid. Suposo que farem una siestecita, però són molt menys còmodes que l'altre tren, aquests seients. Així que tenim l'equip per aquí, distribuït, tot sopant, amb sushi, el Quintana menjant pa, perquè els frankfurts són de pollastre, el Pifa igual, i aquest home, no sé, un entrepà d'algú també. Pa, formatge amb pernil. Oh, grandes. Vaya banquete. Arnau Quintana. Acabem de baixar el tren, ens queda un mes, que ve en 8 minuts, crec, i res, en teoria és l'últim. Pensem perquè sigui així. La cosa és que és d'1 hora, i són... i 50. Les 11 de la nit. És infumable. És infumable. És rebentadíssim. Vull anar a casa meva a dormir allà al llitet amb el ventilador. Oh! El pibe que porta dormint tot el viatge de tren, Sí. És que fa tanta gràcia. La teva cara. Últim tren. Comença el compte enrere d'1 hora. Ara toca jugar a cartes una mica. Aquí amb el Patxugues i el Pifa. ¿Qué hay? Tornem a Ginebra, tio. Sí, tot empezó aquí, m'ha cago la puta, tio. I ahí tornem a ser. Bueno, acabem d'arribar a Ginebra, són quasi les 12. Fa 6 dies vam arribar aquí. Sí, fa 6 dies estàvem aquí i la intenció era fer una ruta però hem tornat, I si ens ho arriben a dir... No ens ho creiem, No sé si us en recordeu, però aquí va començar tot, que al Patxo no li funcionava l'Olafly, estàvem aquí, literalment. Hòstia puta, I ens anem a un altre país. Sí, ens anem a puto Berlín, a Alemanya. No! Ah, no. També s'ha cancel·lat l'altre Barcelona des d'aquí a Ginebra. És veritat? 55.
Menció d'honor al Free Wi-Fi SBB, que és la companyia de trens d'aquí, Sí. que a cada estació té Wi-Fi. Ràpid, que em queden exactament 9 minuts de dades. Hòsties, que clar, en 9 minuts... Havíem de sortir de Basilea. En 9 minuts se'ns acaba l'Olafly del Pachusito. I està plovent. Oh. Hòstia puta, tio, todo mal. Mare meva, quin desastre, tio. Vaya trotes. Vaya trotes que estem fent per anar a Berlín una hora. Estem una hora a Berlín, en realitat. Perquè, o sigui, l'escala és de 4 hores, però de l'aeroport a Berlín hi ha una hora, saps? O sigui, és arribar una hora anar, una hora tornar, i entre que hem d'estar abans a l'aeroport tenim una hora només. Vull dir, tot això per una hora a Berlín, me cago en la puta, tio. Per les carreteres, però estem pel mig de la puta carretera per arribar a l'hotel, que queda com allà. Darrere d'aquests arbres està. Però clar, estem fent una catxa volta que no sé ni si es pot. Mare de Déu. I tenim... la cama pel cul. Però per què? Agafarem un bus. Estàs gravant? Sí. La fotrem al cul perquè ja estàs fins la polla del puto... Aquest, ens hem cansat del vol, hem cansat de buscar què he fet, et treu la puta càmera. Pues clar, perquè és el meu rol. És el meu Però rol. no cobrar, després. Tu no cobraràs una puta merda, tio, per res. Ni tu, ni tu. Ni tu. A veure, què ens acaba de passar? Hòstia! Clar, havíem reservat un Ibis, o com es digui, hòsties. Havíem reservat un Ibis per... He passat per un puto basal d'un metro. Pifa, no vulguis xupar càmera i ja està. Xuparàs tu la càmera com no la paguis ja, tio. Digue-hi, perdona, RPP. Bueno, en fi, que ens hem equivocat Posa el d'Ibis. terra amb la llum. Que es veu que hi ha 4 Ibis en aquest aeroport i hem anat a un que no toca. I ara tenim... Quants... 35 walking. Hòstia! No ho ha dit, això. Hòstia, tenim 35 minuts en transport públic per l'altre Ibis. Així que... Fem uns fotos subnormals. Sí. No, però és que jo, entre el Quintana, que tenia l'Ubi, i el Patxo, que és el que és la seva feina, no n'han fet un. 13 i 40, mitja hora. Arnau Quintana. This one. Quintana. This one. Vale, ja hem arribat després de córrer sota molta pluja. Com bé el nostre Com, coach indica. sí, com podeu veure, Les proves del delit. no, sí, no és mentida. I bueno, tenim una habitació cada un, tots a la planta 4 i jo a la 2. Però bueno, són les, que són les 12 i mitja ja, no? Hem de fer moltes coses. Canvi. Oh! Vale, acabo d'arribar a la meva habitació, que sóc l'únic que estic a la planta 2, 201, tots els altres estan a la 4. I això, tenim una habitació per cada un, ens hem demanat. I res, hem fet el check-in, ara suposo que ens dutxarem perquè és que ens hem mullat que flipes, mira, és que mira com tinc els pantalons. Ens hem equivocat d'hotel, perquè és un d'aquests que està al voltant de l'aeroport. I n'hi havia 4, es veu. I hem anat a un i allà ens han dit no, us heu equivocat, el que heu d'anar és a l'altra punta. Hem dit que ens dutxem i quedem a baix per a veure què hem de planejar per demà. Mira, us faig un room tour ràpid, vull dir, mira. Això és el passadís. La meva és la 201. Entrem. És petita, però joder, després de tots els llocs com hem dormit és la millor. Aquí el mirall, llit de matrimoni, una tauleta per deixar les coses, així penjador, una tele que flipes. Aquí vistes a no sé què, a res. Vistes a res, però bueno. I el lavabo que està top també. Mira, lavabo maco, d'esto, i el mirall aquest, que està també guapo. Així que em vaig a dutxar. Sí. Són 3:15. I demà ens haurem de llevar, suposo que va cap a les... Hem dit a les 7:30 a baix. Vale. Ja m'he dutxat, m'he ficat, tinc tota la roba brutíssima, però bueno, ens hem dutxat. I el Quintana i el Pifo estan a baix, ara baixarem ells un rato. Per parlar mentre acaben de menjar, que ells estan menjant. L'Ivan s'ha anat a dormir i el Nil no contesta, per tant, deu estar a la dutxa, no sé. I res, anem a baixar a veure què fan.
Grande Pachusito. T'ha agradat l'habitació? Que barbaridad, tu. Està guapa, Llàstima que la tele no té internet. Bueno. Doncs bueno, ara sí, s'acaba el vlog, em toca despedir-lo a mi sol avui només, ja que bueno, doncs tots estan repartits per les habitacions. I res, doncs, dir que al final de 6 dies creuant Suïssa passen a ser 7 i anirem a tocar a Alemanya, Berlín, a veure si ens dona temps de visitar algú a l'escala de demà. I res, són ara mateix, on serà el vol? 1:30, ens hem de llevar a les 7 i el vol surt a les 9:20. Per tant, madrugón històric, però bueno, avui he dormit en aquest llit immens, que en la meva vida havia dormit en un llit tan gran i, bueno, descansar. Ens veiem demà, al final hi haurà un vlog més, així que espero que el veieu. Bueno, espero que hagueu vist tots fins aquí, o jo què sé, ja no sé què dir, ja no sé què fer, ja no sé com sortirà això, de fet. Però bueno, bona nit.